podem posar el nostre himne. Companyes i companys, com tots sabeu, el somni se fa realitat. Com va dir en el seu moment el màgic cloquell de Muro, ara flipareu mandarines. Perquè tot allò que vosaltres penseu que no pot ser, se fa realitat. Companyes i companys, a la tercera va la vençuda, de poder demostrar de com faré desaparèixer aquest didal. Aquest didal desapareixerà just a baix del que és la meva xella i després apareix per aquí darrere. Per aquesta raó el que somiem es fa totalment realitat. No, el cubata con hielo, por favor. El cubata. Ai, quin malson. Estava somiant que en ple confinament havia anat a un bar a prendre un xupito. La veritat és que jo no volia ser la secretària general del partit. Ho vaig consultar i a més ho vaig consultar amb jo mateixa. Vaig respondre i vaig dir, és que no n'hi ha d'altra, has de ser tu, Francina. Com a secretari general estic orgullosa de jo mateixa, estic contenta de mi mateixa. Me faig una abraçada a mi mateixa, una farada forta, perquè jo som la cabal, som la única, i a més som d'Inca, i això és important a tenir en compte. I com ja sabeu, tenim una nova aplicació, una aplicació del partit, una aplicació que es diu Miracle, perquè precisament la seu del PSOE està en el carrer Miracle. L'aplicació podeu cercar feina, llocs de feina. Si me feis un poc la pilota, precisament, podeu fer feina per jo, no? I a més cobrar quan toca. I no vos oblideu que també, estimades companyes i companys, que si vos podeu apuntar a registrar en aquest canal de pebre coent, un pebre vermell com el nostre partit, a més totalment coent quan toca. Gràcies a tots.